la Menorca ja dèiem que apuntava a un dimecres amb possibilitat de qualque precipitació. La veritat és que era ínfima, però al final ha passat un front més actiu de lo que us pensàvem i mirau, ha deixat registres entre 8 i 1 litre, depenent del municipi. Inclús us diré que hi ha bandes de Menorca que han vist 4 gotes, però en canvi, per exemple, a la part de Ponent, Ciutadella, hi ha punts que han replegat fins a 8 litres. Déu-n'hi-do. Per demà dijous, darrer dia de setembre, demà acabarem setembre amb un dia amb sol, amb qualque interval de nigulat, amb vents fluixos de nord i temperatures 25 de màxima i 21 de mínima. Ja veus que les mínimes tornen a ser altes, torna a fer un temps més bé xafogós. I com arrencarem octubre? Doncs mirau, divendres 1 d'octubre s'espera. L'Institut Nacional de Meteorologia torna a posar... diu que hi ha una possibilitat baixa de qualque precipitació, qualque gota. Ara veurem si és més intens o no, però en principi així ho marca. Sol, intervals de nigulats i temperatures màximes, ja veus, 25 graus, molt agradables, mínimes baixen, 18 graus, ja baixam d'aquests 20 graus que m'us ha acompanyat durant molts de mesos. I et sol, si es Castell és el primer poble que veu sortit sol, Ciutadella és el primer que té la posta de sol i déu-n'hi-do ja, per exemple, divendres per arrencar octubre, el sol se posarà a les 19:30 exacte en aquell municipi de Silla, és a dir, que ja veus que el dia es va acurçant molt. I ja xerrarem del cap de setmana, divendres, xerrarem d'aquest primer cap de setmana d'octubre, van com es comporta, que sembla que tindrà dues parts, uns dies més bons i uns dies més dolents. Un típic temps de tardor. Moltes gràcies a tots i molt bon final de setmana.